avui és el darrer dia aquí a Brujas. No anem ara a berenar, on vàrem anar ahir, que està superbon, i després nos toca, en teoria, agafar un tàndem per anar a Dam. El temps, bueno, no acompanya molt tampoc. Me pensava que avui faria més sol, però no, està ennuvolat, fa un pot d'aire, amb la qual lo de volar dron no sé com anirà. Però bueno, anem a berenar ara. Tenim l'autobús que va de Brujas a l'aeroport a les 4, amb la qual anem a intentar aprofitar un poquet de matí i ja estos, ja aniré gravant. Vale, a berenar. Estamos yendo un tándem. Yo no estoy haciendo nada. Bueno, sí, mira, estoy pedaleando. Pau está haciendo todo su trabajo. Vamos. Pero mira qué guay. Sí, ahora me estoy haciendo un vídeo selfie. Vale, aquí estem, a meitat del camí. Què te passa? Qué calor, qué cardio. Bueno, el camí és guai, el que passa és que fa molt de vent i la bici és una puta mierda, el tándem. El viento viene del lado contrario. Oh, és que fa molt d'aire i molt de fred. Verás tú constipado. Ja veuràs. Porque yo estoy ahora mismo que me suda todo. Ya, yo igual. Bueno, pues nada, este es el tándem y estem aquí en el riu aquest. Es que esto está duro como su puta madre. Me estoy quedando sin sudo, Sí. Me duele mogollón. És que està superfort, però bueno. Bueno, anem a seguir. Oye, pero hay que vivir el momento. Hay que vivirlo. Bueno, anem a seguir. Adioso. Bueno, després de deixar les bicis... bueno, la bici. Després de deixar el tàndem estimado, hem anat a dinar. No cojáis un tanto. No, és que el tàndem que no s'ha tocat, sillón de Neridia, no baixava com toca i s'ha deixat el culo. Esa tornada se volia a morir. Juan me plora. No, me ha faltado poco por llorar. Que sí. Con la qual, bueno, després de deixar el tàndem, pues hem anat a dinar. Ara hem acabat de dinar i nos queden 2 horetes més o manco per anar a agafar les coses i anar cap a l'estació de bus. Que després tenim el bus a les 4:30 que va directe a l'aeroport. I així evitam passar per Brussel·les i demés. En fi, anem a passejar un ratet. A mí en verdad estas 2 horas me sobran. Sí, bueno, a ella, a jo i a tothom. Quan viatges, les darreres hores ja te sobren. Res, anem a fer un pot de temps i res. Ja aniré gravant si acaso cap a l'autobús o dins l'autobús o ja a l'aeroport o vete a saber, no lo sé. Exactament. Lo dicho, anem caminant. Adioso. Ja estem a l'autobús cap a l'aeroport. Estoy muy cansada. Estem un poc cansats.
pero asientos a davant de tot, reclinables, Perfectos en verdad para echarte una siesta, la cual no nos vamos a echar. carregador, todo, súper bien. Así es que res, nos queda una hora y mitja, dues. 2 horas igual. Bueno, 2 hores. Sí, 2 hores i quart. 2 hores i quart, fins a arribar a l'aeroport. Per Un la qual, asiento blandito para mi culo. relax. Ara, no puc. Bueno, actualització. Ja estem a l'aeroport, després de 2 hores i 10 minuts d'autobús. La veritat que no s'ha anat de puta mare l'autobús aquest, sí que pare que han estat 2 hores, però... No, yo creo que han sido más. 2 hores i 10, a manco. Però la veritat que no s'ha anat molt bé, perquè han guanyat molt de temps i, bueno, i de preu ha estat molt bé, de preu. Crec que eren 24 euros per home. Pensa que veníem de l'altra punta de Bèlgica, per qual superbé. Si no, haguéssim tingut que agafar un tren cap de Brujas a Gante, un altre de Gante a Brussel·les i un altre de Brussel·les en aquest aeroport, que és l'aeroport sud de Brussel·les. Cuenta la anécdota de los panchitos. Ah, bueno, sí, han hagut Resulta ja panxitos que l'han començat a liar parda. Han vengut en aquest aeroport, però crec que tenien sortida a l'aeroport de Brussel·les. Para mañana. Para mañana, Cardamón, porque vienen a dormir a aeroport. Esa ha sido nuestra conjetura. Porque si no, no tiene sentido ninguno que vayas al aeropuerto un día antes. No. El aeroport... Han visto Perdona. en el autobús, aeropuerto, y han dicho, aquí me meto. Vaya. Sin pensar que tenemos 2 aeropuertos. Exacte. Y claro, cuando ya habían pagado 9 pasajes, 9 passatges, en se le poc. ocurre decir, ¿pero va al aeropuerto? Y le digo, sí. Sempre és una vegada al antes de Charleroi. sortir, però... Y se ha quedado con cara de, ¿qué coño es Charleroi? Y digo, a ver, enséñame el billete. I el bitllet anterior posava que era de Brussel·les, no de Charleroi, però bueno. En fi. Pero També bueno, han venido aquí, no sé por qué. l'autobús, només era un autobús normal, i passa una panxeta que diu ¿puedes subir al piso de arriba? Y nosotros nos han quedado así, el conductor nos miraba, en plan, ¿qué acaba de decir? Y el conductor, I don't speak Spanish, y yo mejor. O sea, sí, o sea, no hay piso de arriba, però bueno, si quieres intentar subir, no sé. La qüestió, ja estem a l'aeroport, estem a una terrasseta molt chill, que està molt bé, acabant de sopar, un bocatas, com no? I res, ara estem fent temps, tenim la sortida a les 10 menys 10. Això és que res, fent temps, no sé si gravaré l'avió o ja a Mallorca, però bueno, si no, nos vamos despidiendo. Vale, Con Dios y el Espíritu Santo, aquí las vacaciones se han acabado. Y yo estoy esperando todavía la paga extra, que todavía no me ha llegado. bueno, ya estamos planeando el próximo, así que no tardaremos mucho, esperemos, si tot va bé i si Déu vol. Vale, després ja gravaré si a cas. Vale, jo soc